de Lleida Esportiu es va veure superat per un Mallorca B que, tot i ser un recent ascendit, es va mostrar com un equip expert en la categoria. Els balears van portar el pes del partit i només l'actuació d'un Pau Torres esplèndid va evitar que la primera part acabés sense gols. Els blaus van perdre el domini del mig del camp davant d'un filial agressiu en la pressió i la recuperació. Tot just començar la segona meitat, arribaria el gol dels locals. L'autor seria Cèdric amb un potent xut des de la frontal. La davantera formada per Cèdric i Brandon va portar de corcoll a la defensa blava. El gol, però, també va esperonar els d'Idiáquez. Raúl Fuster, Chamorro i Diego Sánchez van tenir opcions per fer la igualada. El partit estava trencat i les oportunitats es succeïen. Finalment, però, no arribarien més gols i el Lleida encaixava la primera derrota de la temporada. Al final, de lo que se trata es de sumar y nos vamos de aquí con cero puntos, a pesar de que, bueno, hemos tenido opciones, el equipo ha peleado hasta el final, la verdad que muy orgulloso con los jugadores porque se han dejado la piel, pero bueno, no ha podido ser. El final del partit va ser accidentat i Diáquez va ser expulsat per una discussió amb l'entrenador rival i també es van produir petites picabaralles entre els jugadors. Un final tens per un maig que s'acabaria decantant a favor dels locals.